Hola, bona tarda. Vale, jo soc l'Alma Sala Prats i com que estic acostumada a estar de peu, perquè estic a la universitat, doncs així espero la meva presentació. Moltes gràcies per la introducció. Sí, no, ja seguiré passant. Es titula Iniciatives de treball col·laboratiu en l'àmbit de la documentació patrimonial. La meva recerca de doctorat, jo he treballat a la Facultat d'Economia de l'Empresa de la Universitat i en el departament on treballo ens centrem en el que és les organitzacions en general, no només empreses, i el que és el management del coneixement i l'efecte de noves tecnologies a la manera de treballar que tenim tots vosaltres o qualsevol organització. Un dels efectes d'internet i el fet que tothom ara amb els mòbils o des de casa podem connectar-nos uns amb els altres és que pots organitzar-te de diferents maneres i col·laborar amb els companys d'altres organitzacions però també amb el públic directament. I aquest és el tema de la meva tesi, diguem, el treball col·laboratiu amb el públic en general. I hi ha un terme anglès que fa servir per això que es diu el crowdsourcing. Qui de vosaltres ha sentit parlar del crowdsourcing? Un, dos... La resta no ho sabeu? Hem sentit parlar? Hi ha un de vosaltres que hagi participat alguna vegada en crowdsourcing? Sí? Bueno, doncs així us explico. El que vull explicar avui és principalment què és el crowdsourcing. Us donaré exemples, he intentat buscar el màxim d'exemples de museus, però també hi ha un d'una biblioteca i després també de la meva recerca, exemples que he fet servir jo en la meva recerca. Després també parlarem dels avantatges i els reptes d'utilitzar un projecte de crowdsourcing i els punts a tenir en compte quan comencem un projecte d'aquest tipus, si teniu interès en fer-ho. I llavors tinc un altre exemple també de treball col·laboratiu amb el públic, no tant a través d'internet. Tinc un vídeo castellà-sud-americà, però que pot ser interessant només per uns 4 minuts i el posaré ara perquè tingueu una idea de què vol dir el crowdsourcing. Crowdsourcing es un término que la gente ha estado usando mucho últimamente. ¿Sabe lo que significa? Crowdsourcing es el proceso de conectarse con grandes grupos de gente vía internet, quienes son buscados por su conocimiento, especialización, tiempo y recursos. Esta idea de alcanzar las masas no es nueva. Aún antes del crowdsourcing en internet, muchas veces colaboramos con grupos de gente. Algunos se quedaban porque querían una recompensa por sus esfuerzos o a veces solo querían ayudar. Regresemos a 1714. Navegar los siete mares era necesario, pero muy peligroso de hacer. Así que el pueblo británico realizó un concurso pidiéndole a la gente una solución. John Harrison respondió al llamado, inventó el cronómetro marino y le fue entregado un gran premio en efectivo. Los marineros usaban el cronómetro marino para determinar la longitud de un barco con ayuda de las estrellas. Vayamos adelante un poco a 1858. Un grupo de eruditos crearon el primer diccionario en inglés de Oxford. Era un proyecto enorme y necesitaba ayuda. Así que pidieron a muchos voluntarios que escribieran sobre diferentes temas de acuerdo a su especialización y lo conjuntaron todo. El punto es que confiar en las masas en realidad no es una idea reciente, pero no fue hasta que todos nos conectamos que surgió el crowdsourcing, porque con el internet se puede alcanzar a mucha gente muy rápido y se puede dirigir y organizar su trabajo. Piénselo de esta forma. Crowdsourcing es una forma de resolver problemas y producir cosas al conectarse en línea con gente que de otra forma no conseguía. Cualquiera puede usar crowdsourcing. Compañías, gobiernos, grupos e individuos pueden usarlo para hacer crecer sus organizaciones o para apoyar sus causas. El crowdsourcing funciona en cuatro formas distintas. La primera le permite acceder a una gran fuerza laboral en línea. Puede identificar y seleccionar a trabajadores o puede anunciar su empresa y dejar que los trabajadores lo encuentren a usted. La segunda le permite pedirle a las masas que lo ayuden a encontrar la solución a un problema. La tercera es para cuando existe el conocimiento pero necesita ayuda para buscar
La cuarta es cuando precisa de ideas de las masas y de su opinión y observaciones. Entonces, como puede ver, hay diferentes formas en las que funciona el crowdsourcing y hay diferentes formas de usarlo. Cuando usan las masas para recolectar y organizar información, lo llamamos acceder a conocimiento distribuido. Financiación masiva es donde puede recaudar fondos de muchos individuos que creen en su empresa o en su causa, con cada uno haciendo pequeñas donaciones que ascienden a mucho. Cuando usa crowdsourcing para conectarse con una fuerza laboral escalable en demanda para realizar diversas tareas, lo llamamos acceder a empleo nube. Innovación abierta es cuando usa crowdsourcing para alcanzar a gente diversa y creativa para generar nuevas ideas y soluciones a problemas. El crowdsourcing se puede usar para acceder a las comunidades creativas del mundo para diseñar y desarrollar arte original, medios o contenido. A esto lo llamamos creatividad colectiva. Hay muchas herramientas que pueden ser aplicadas en crowdsourcing que apoyan la colaboración y comunicación entre grupos de personas distribuidas. ¿Quieres saber más, correcto? Eso pensé. Visite crowdsourcing.org para todo lo que quieras saber sobre crowdsourcing. O de un paso más, visite un mapa. Doncs ja ho heu vist, això és el crowdsourcing. De fet, el crowdsourcing, o la idea també del crowdsourcing, quan han explicat, en el vídeo, ja existia molt abans, el fet de connectar amb el canal públic, a la gent del poble o a la gent de coneixes, que t'ajudin a fer una cosa que tu com a organització o com a persona individual no pots fer. Però a través d'internet les possibilitats són enormes. Ara pots connectar amb gent a l'altra banda del món que poder és un català que va migrar a algun lloc i poder tots els coneixements que t'ajudarien. El tema crowdsourcing és un terme anglès i el va proposar Jeff Howe el 2006. I ve sobretot a través de l'empresa, moltes empreses que fan servir aquesta manera d'organitzar-se. Però cada vegada hi ha més organitzacions sense ànim de lucre, molts museus, arxius i biblioteques que fan servir crowdsourcing. La definició de crowdsourcing que he posat aquí perquè tinguem una mica una idea, de fet és una activitat participativa a través d'internet on una organització o un individu fa una proposta a un grup de gent indefinida, un grup petit, un grup gran, distribuïts a través del món, o sigui, per realitzar una tasca molt concreta. I la tasca pot ser, després ja us explicaré els exemples, qualsevol cosa que es pugui fer a través d'internet. I a més aquesta tasca ha de tenir benefici tant per l'organització que proposa al públic de fer-la com pels individus que la fan. I també és el que parlarem. Això és la definició curta que és d'aquest article d'aquí, d'internet. En el vídeo també s'han explicat diferents tipus de crowdsourcing. I allà us he nomenat quatre. Jo els he ajuntat amb dos, de fet. El crowdsourcing és una manera d'organitzar que pot ajudar a solucionar problemes i problemes de tipus creatiu. O sigui, tens un problema com a organització i necessites una solució i a dintre de l'organització no sabeu com fer-ho. A la gent el que fa, descrius el problema a través d'internet i busques algú que t'ajudi a solucionar-ho. O per generar noves idees, com han explicat també en el vídeo, hi ha empreses, una empresa que es diu Fredrix, per exemple, que dissenyen samarretes. I el que fan és deixar al públic que facin els dissenys, tu fas el teu disseny, el poses a internet, i la gent pot votar el disseny que li agrada més, i el disseny que sigui més votat, aquella empresa és el que fabrica i el que va inventar, per exemple. Doncs, problemes creatius. Trobar solucions al problema o generar noves idees. Problemes d'informació, que és l'altre tipus d'aspecte que es poden solucionar a través del crowdsourcing. Com han explicat també, pots trobar que la informació ja la tenim. El que passa és que és difícil d'identificar-la, classificar-la o treure'n sentit, no? I sobretot amb tipus d'informació que els ordinadors encara no poden reconèixer gaire bé. A la meva recerca, per exemple, jo m'he enfocat en organitzacions on creen documents escrits a mà. Sobretot a instituts de recerca en història i literatura són els que m'he enfocat jo i tenen documents del segle XVII o del segle XVIII escrits a mà, cartes, manuscrits... Si escaneres una carta o un manuscrit escrit a mà, tens un escàn, però no pots cercar, no pots buscar les paraules que allà ho has de transcriure primer en l'ordinador.
i vale, si tens 2-3.000 cartes i només tens 3 persones a la teva organització, trigaràs uns quants anys a proporcionar això als serveis d'internet. En canvi, si ho poses en línia i busques gent que estigui interessada en col·laborar, doncs serà molt més fàcil. I això són els exemples que us ensenyaré. Està clar fins ara? Exemples de crowdsourcing. Aquest és un exemple del Rijksmuseum d'Amsterdam. I és l'editació d'imatges. Ells en diuen crowd creating. I el que fan, de fet, és, com heu parlat abans també les altres presentacions, aquí hi ha una obra d'art, una imatge. Els treballadors del Rijksmuseum doncs, poden descriure, anotar què hi ha en aquesta imatge, qui és el pintor, a quin any es va pintar, on es troba aquesta obra d'art i tota una sèrie d'informació sobre això. Però val, els treballadors també del Rijksmuseum no són experts en ornitologia. Llavors, potser no saben quin tipus d'ocell és aquest. Com s'ho fan? Han començat un projecte de crowdsourcing per buscar experts a través d'internet que els puguin ajudar a identificar els elements d'aquest quadre. Quin tipus d'ocell és? Quin tipus de plantes veu aquest arbre? Què volen dir aquests caràcters en japonès? Quina és la traducció? Quin significat té? Tota una sèrie d'informació que potser no tens els experts a dintre casa, a dintre de la nostra pròpia organització, i a través d'internet ens pots accedir. He posat la link per si després us interessa mirar i al vostre temps. Vale? Un altre exemple, la transcripció d'etiquetes. Aquest és un exemple del Museu Natural de Blanda, Naturalis, i també tenen diversos projectes de crowdsourcing que han fet. Aquest és un dels exemples on tenen doncs, informació sobre animals marins i tenen tota aquesta col·lecció escrita a mà, escrita a màquina, però clar, si ho vols proporcionar al públic a través d'internet, digital, perquè la gent que faci recerca doncs, ho pugui trobar fàcilment, doncs ho has de digitalitzar i transcriure tot. Però clar, si no tens prou personal, passa en moltes organitzacions, o si tens una quantitat bastant important de documents i ho vols proporcionar en un temps raonable, doncs pots fer servir el crowdsourcing i que la gent t'ajudi a transcriure tot això. I això és el que fan en aquest projecte. Aquí també teniu la link, si després ho voleu veure, simplement buscant crowdsourcing natural i segurament també ho podeu trobar. Un altre exemple, transcripció de catàlegs. Aquest és un exemple de la Biblioteca Nacional d'Anglaterra. I val bé que diries a la Biblioteca Nacional d'Anglaterra doncs hi ha un transcriptor i tenen tot ben documentat, doncs no, perquè tenen tanta cosa que no han pogut fer tot. I aquest és un exemple doncs, del catàleg de les targetes escrites a mà o a màquina de col·leccions que poder no eren tan importants i les van anar deixant per l'últim. Aquestes, per exemple, són col·leccions de llibres en xinès. Llavors, per transcriure totes les targetes d'aquestes col·leccions encara no s'havia fet i han començat des de fa poc els projectes de crowdsourcing. Si aneu a la pàgina web, doncs veureu diferents opcions en xinès o en altres idiomes i pots col·laborar a transcriure. Tenen diferents projectes. Transcripció de documents. Fins ara hem vist les etiquetes, la notació de fotografies o d'obres d'art. Aquest s'acosta més al que he estudiat a la meva recerca, que són realment documents més llargs, realment cartes o manuscrits, llibres, escrits a mà, escrits en lletra gòtica, en llatí, en holandès del segle XVIII o en anglès del segle XVII. Doncs. Aquest és un exemple de la Smithsonian. I tenen tota una pàgina web que en diuen el Digital Volunteers. I hi ha diferents projectes que es poden triar per transcriure diferents temes. Alguns són cartes, altres són documents. Ho classifiquen doncs, per tipus, per tema o per autor. I llavors la gent és més fàcil de triar, a mi m'interessa aquest, doncs faré aquest, a mi m'interessa aquest, l'altre, faré l'altre. Doncs aquest és un altre exemple de transcripció de documents. Aquest és un exemple dels que jo he estudiat a Holanda, que en diuen les cartes robades, perquè és un exemple de cartes escrites al segle XVII i XVIII entre els holandesos i els seus familiars a les colònies holandeses. Les cartes es transportaven per vaixell, evidentment,
En aquella època hi havia guerra entre els anglesos i els capturava i tot el que capturaven venien, després es venien tots els objectes del vaixell, ho venien tot, però clar, que ja no fem unes cartes, no podíem vendre cartes, a més escrites en holandès. Les van guardar en capses, es van guardar en un lloc i es van quedar oblidades fins fa uns 20 anys que les van descobrir un senyor holandès i diu, ei, això hem de fer alguna cosa amb aquestes cartes. Van acordar amb aquesta agència d'Anglaterra que els podrien digitalitzar, van fer scans de totes aquestes cartes i van dir, bueno, però ara per descriure això com ho farem, perquè és que n'hi ha milers i milers. Doncs les van escanejar i van començar aquest projecte de crowdsourcing. A l'esquerra podem veure la carta original, l'escan, hi ha opció per fer zoom, per fer la imatge més gran, i a la dreta, doncs, transcrit per un voluntari a través d'internet. El interessant d'això és com la gent, jo he parlat amb voluntaris que fan aquesta gent, aquesta feina, i és interessant de veure per què ho fan. Per l'interès que tenen, per exemple, del tema. O bé perquè els sembla que és com un puzzle, això de xifrar aquesta escriptura tan difícil. D'altres em diuen, ostres, que jo participo d'aquí i estic llegint cartes que no eren destinades per mi. Em sinto com un guaier, estic aquí llegint cartes íntimes del segle XVII. O un altre diu, mira, jo sóc la primera persona que ho llegeix des de llavors, perquè això estava en casa, si no ho llegeix ningú abans, i sóc el primer. Doncs tot aquest sentiment de la gent de col·laborar i d'ajudar, aquest és el benefici que ells treuen com a voluntaris. Aquesta satisfacció de col·laborar o de ser el primer, de curiositat, o de poder fer alguna cosa útil amb els teus coneixements, ja sigui de llegir, de xifrar l'escriptura, totes aquestes coses. Aquests són altres exemples. A veure, aquest és dels Estats Units, els treballadors o l'arxiu del poble, diguéssim, tenen diferents opcions. Pots triar o bé anotar textos o imatges o transcriure documents. Aquest és el del Departament de Guerra, també dels Estats Units, tenen cartes de l'època de guerra a finals del segle XVIII, principis del XIX. Aquest és un projecte que es diu Ancient Lives, és de la plataforma Zooniverse, no sé si alguns de vosaltres l'heu sentit. Ja has participat, sí. Aquest és molt interessant perquè el que han fet són papirs, em sembla, Egipte, Grècia... Sí. Llavors el que han creat és com una mena de teclat digital perquè puguis, amb el cursor vas a la lletra i llavors tries quin és que es coneix i d'aquesta manera ho poden digitalitzar i també és totalment voluntari. Identifica, jo és tu un tros de dia. Un voluntari. Aquest és un exemple de voluntari. Zooniverse és una plataforma que la van fer a la Universitat d'Oxford. I qualsevol persona, una organització, vosaltres mateixos també podríeu posar un dels vostres projectes allà, perquè és una plataforma que pot fer actiu. I tenen diferents tipus de projectes, també tenen projectes tipus galàxies, imatges de galàxies que es poden classificar i tal. I aquest, que també m'agrada molt, aquest també és part de la meva recerca, en Jeremy Bentham, filòsof anglès. Tots els seus manuscrits escrits a mà també estan digitalitzats i estan allà i tota una sèrie de voluntaris hi han participat. Molt interessant. D'acord, doncs us he ensenyat exemples i us he dit què és el crowdsourcing. A vosaltres què us sembla que són els avantatges de començar un projecte de crowdsourcing? Disposar de coneixements que no tens. Què més? Fer una feina col·lectiva. Quin altre avantatge té? Que la gent sàpiga quina feina té. D'acord. Sí, què més? Visibilitat a la institució, que estàs al dia... Visibilitat a la institució, molt bé. Què més? Que el patrimoni sigui de tots. Que el patrimoni sigui de tots. Potenciar la recerca. Potenciar la recerca. Són gratis.
Gratis. No, és més tard, però no és gratis. Molt bé. Bé, aquí ja saps les avantatges del crowdsourcing, la majoria de coses, ja és el que heu dit. La primera és, sobretot, implicar el públic, a la gent en general, amb la teva organització, amb la col·lecció. El posar-ho a internet, el fer anunciar que estàs treballant en aquest projecte, implica la gent, els ciutadans, siguin del teu poble, siguin de Catalunya o de tot Europa, és igual, els involucres més. Els deixes veure la feinada aquesta, bé, per fer això. Augmentar els coneixements, el fet que una persona es veu més involucrada en aquests objectes o en aquests textos, amplies els teus coneixements. No és només anar al museu i veure l'obra d'art i llegir què va, no. Tu comences a buscar informació per poder ajudar a saber més sobre aquella obra d'art. No és només com a espectador, sinó que participes realment a saber més sobre aquests objectes. També, com hem dit, et connectes amb gent amb coneixements que inesperats. A vegades penses, bueno, però el públic no serà aquestes coses. I de sobte ve algú i diu, no, però jo sé això perquè jo vaig estudiar japonès i no t'ho tradueixo, per exemple. La rapidesa, com hem dit, clar, si només tens un grup de personal de menys de 10 persones, com hem dit abans, que molts museus que són menys de 10 persones, i has de transcriure o has d'anotar totes aquestes imatges, milers i milers d'imatges, trigaràs uns quants anys. En canvi, si tens tot un grup potencial de voluntaris que t'ajudin a través de Catalunya, a través d'Europa, doncs pots acabar la feina molt més ràpid. Poder no en 10 dies, però poder sí en un parell de mesos, un any. Un dels projectes que us he ensenyat, aquest que us he dit de les cartes robades, van tenir 100 voluntaris i van acabar un any. I em sembla que tenien unes 4.000 cartes. Està bastant bé. Reducció de costos. No és gratis, perquè necessites algú que porti el projecte, que tingui el contacte amb els voluntaris, necessites crear la pàgina web, necessites escanejar aquests documents. Hi ha coses que s'han de fer i que no tenen els seus costos. Però és molt menys que si ho fessis dintre la teva organització durant els anys que hagi de durar. I al final tot també la creació d'un sentiment de comunitat, el fet que un grup de voluntaris tots estiguin implicats en aquesta feina, crea com un sentiment de nosaltres, saps? Nosaltres som els que fem això, és el nostre patrimoni. Però també hi ha reptes i coses importants a saber tenir en compte quan comences un projecte crowdsourcing. Primer de tot, no saps quan comences un projecte quanta gent participarà. Poder comences entusiasmant que milers i milers de persones participaran i al final són 10. O sigui que no ho sap al principi. Ni tampoc saps quins coneixements tenen aquesta gent que vindran i que participaran. No sempre és fàcil de treure 100 o 200 o milers de persones. A més, la feina és voluntària, per tant, no els hi pots dir espavila que això s'ha d'acabar. No. A més, s'ha de coordinar quan s'ha de fer cada cosa. Has de mantenir la gent motivada, continuar durant el temps que duri aquest projecte. Quina tecnologia podem fer servir? Hi ha moltes tecnologies i coses noves a través d'internet, però què és el que podem fer servir pel nostre projecte concretament? També has de triar-los. Què farem servir? Has d'assegurar la qualitat del resultat de la feina que facin aquests voluntaris, perquè evidentment, com a museu, tens la teva responsabilitat cap al públic, de que el que el públic dit sigui correcte, que estigui ben explicat. Llavors, clar, si involucres el públic sense saber quins coneixements portes i quina gent són, doncs has de mantenir la qualitat. Com ho fas? En això, si ara dius el que fa redundar, fa que hi hagi 300 persones que t'escriguin el mateix paper. Llavors, estadística, hi ha les cartes que se n'han lluny. Exacte. Doncs això és perfectament una de les maneres d'assegurar la qualitat. I cada projecte també ho fa d'una manera diferent, perquè depèn de la tasca que hagin de fer els voluntaris. En aquest cas, les universitats, si són textos petits o és una imatge, ho pots demanar a més gent que faci el mateix, i ells no ho saben, perquè va automàtic a través d'internet, però llavors, estadísticament, doncs, com has dit, doncs, pots controlar la qualitat. Però també és un repte, has de tenir en compte com ho faràs. I els aspectes ètics. Molta gent diu, bueno, però clar, si els demanes al públic que facin aquesta feina sense pagar, és l'únic com explotar la gent, no?
Sí o no, depèn de la mà de la gent. Pensa que és voluntari, però si no vol fer que no ho faci. A més, també, ells també treuen un benefici com a hobby, com a interès en general. I també depèn del que faci, si és una organització sense ànim de lucre, doncs ja no és pas explotar, simplement és demanar a la gent si vol participar. Les empreses que després venen productes en base a comptes ja és una altra història. Això és un dels avantatges i reptes del crowdsourcing en general. Jo m'he enfocat sobretot en el crowdsourcing aplicat a el que és organitzacions sense ànim de lucre i instituts de recerca amb història i literatura. Llavors, a vegades em dic el crowd science, aplicat a la ciència, diguéssim. En general, a base de la meva recerca, però també he pogut llegir els projectes que he seguit fent una selecció de temes importants a tenir en compte quan comencem un projecte de crowdsourcing, que són aquests quatre: la tasca, que voleu que faci la gent o que podríeu oferir als voluntaris, els voluntaris, la vostra organització i la tecnologia. La tasca. Primer de tot, és important que fer la tasca que hagi de fer la gent sigui el mínim o el nivell més baix possible, diguéssim. Si has de transcriure una carta o un text o una carta, necessites uns altres coneixements i més temps a dedicar-hi que si has de transcriure només una etiqueta o una frase. Llavors has de pensar fins a quin punt la tasca que ha de fer la gent es pot dividir en trossets i dir, va, un que faci això, l'altre que faci l'altre, després la tecnologia ja ho ajuntarà. Llavors has de tenir en compte què és el que demanes al públic que faci i fins a quin punt ho pots dividir en trossets per fer-ho més senzill. Un més senzill, més probabilitats que hi hagi més gent que participi, no? Llavors també, si les tasques són dependents o independents. Sí, clar, si demanes a la gent que faci una feina i el que fas tu depèn del que hagi fet l'altre, els que tu porten molta més coordinació i la tecnologia que necessites per coordinar-ho, que no sigui independent, que tu fas això, tu fas l'altre, i tothom fa el que vol, i després ja s'ajunta a l'organització o amb la tecnologia. Tot això s'ha de tenir en compte. També, a l'hora de, dintre de la tasca, s'ha de tenir en compte quins coneixements són necessaris per fer aquesta feina. Quins coneixements s'haurien de saber per poder fer el que demanes al públic. Són uns coneixements comuns que tothom més o menys té o són molt més específics? És una qüestió simplement de diversitat o especialització. En els exemples que he donat abans de tipus d'empreses, si vols que la gent et solucioni un problema, el que vols és que hi hagi molta diversitat. Com més gent diversa, coneixements més diversos, més fàcil és de trobar algú que et pugui solucionar un problema. Però poder, en el cas que vols que la gent t'ajudi a transcriure cartes escrites en llatí, doncs sí que busques especialització a gent que sàpiga llatí. Llavors, a l'hora d'anunciar el teu projecte, si et posa al diari, ja comencem el teu projecte i busquem voluntaris que sàpiguen llatí. Llavors ja delimites una mica la gent que participarà en el teu projecte. Els voluntaris, doncs, continuem amb el mateix, els coneixements i la motivació. I la primera pregunta que t'has de fer, doncs, és per què voldria participar en aquest projecte? Per què voldria una persona normal i plena, el meu veí, participar voluntàriament en aquest projecte? Si pots respondre aquesta pregunta, ja tens una part de la feina feta. Les motivacions són molt diferents. Algú pot estar interessat simplement per la tasca, no? Si es tracta de transcriure un document, el fet és com que és una mena de puzzle. A mi m'agrada, doncs, mirar bé aquestes lletres i tal. Un altre estarà més interessat en el contingut. Per exemple, en el projecte de Jeremy Bentham, a l'Anglaterra, hi ha molta gent que estava interessada en la feina d'aquest filòsof i volien llegir, doncs, directament els seus manuscrits. O el que he dit abans, altra gent que li interessava, doncs, tenir aquestes cartes íntimes i aquestes històries del segle XVII que era purament curiositat. A vegades, en el crowdsourcing es fa servir també jocs. Acumular punts i ara que jo guanyo i tal, doncs també pots crear una mena de joc que generi una diversió amb la gent que participa. En el mateix Jeremy Bentham tenen un rànquing dels participants i com més cartes has transcrit, doncs més punts acumules. I jo he parlat amb gent que em deia, ah, l'Eket va començar la setmana passada i ja va passar.
I no vol dir que no s'ho prengui més seriosament, perquè s'ho prenen molt seriosament la gent que participa en aquests projectes, perquè si no, plegues, ja està, ets voluntari, ningú et vindrà a dir per què eres plegat. Això ve en el tercer punt, autoselecció. La gent que participa són ells que decideixen si participen o no. Per tant, també és una manera de mirar la qualitat de lo que fan, de la feina que fan. La persona que diu, ja jo he llegit aquesta cara, no sé què posa. Hi ha un moment que si cada vegada vas llegint i no saps què posa, que t'avorreixes i plegues. Doncs ja l'autoselecció mateix també incrementa la qualitat. La gent que la digui disfruta i ho saben llegir i ho saben bé, doncs ho fa també que proporciona una qualitat. Autonomia. Els voluntaris ve directe de l'altre punt, la construcció. Ells són els que decideixen si participen, quant de temps hi dedicaran i quan ho faran. Si jo vull fer molt de matí, doncs ho faig al matí. Que jo treballo tot el dia, doncs ho faig al vespre. Mira, a mi m'agrada només fer-ho quan vaig de vacances. Doncs quan fas de vacances no pots, si comences un projecte aquest, forçar la gent a fer-ho quan l'han de fer. Ells decideixen quan volen. Que de fet és una motivació per la gent per participar, perquè dic, mira, faig treball voluntari però faig com vull des de casa, a l'ordinador, i disfruto en aquell moment que estic fent això. L'organització. Tornem a un altre punt anterior, el tema dels coneixements. Quins coneixements i habilitats tenen els voluntaris? S'ha de pensar que i està relacionat amb el punt de la tasca, quina feina els demanem i quins coneixements necessiten. Què han de saber, què han de poder fer i com poden aprendre, com els hi podem ensenyar. També té a veure amb el fet de quin tipus de coneixement ha de tenir la gent. És un coneixement més general, que tothom pots fer-ho, o són coneixements especialitzats, o és una cosa entremig, que la gent té coneixements generals, però només els hem d'explicar com funciona, o un test que han d'escriure cada part, o un test que han de posar el nom, o poder hi ha un menú on te poden seleccionar a base a les paraules claus que hem de decidir nosaltres. Doncs heu de pensar com els podem ensenyar a fer aquesta tasca que els demanem. A la majoria de projectes que jo he observat, tothom tenen un manual bàsic, en plan, mira, aquesta és la tasca que has de fer, has de seguir aquests passos. En molts projectes també pots començar a fer-ho sense llegir el manual, però si t'entrebanques o saps com acabar de fer, hi ha un botó, ajuda. Obres i d'allà surt, mira, si t'entrebanques aquí o això, s'ha d'escriure d'aquesta manera. La qualitat, que també ja n'hem parlat. Quins són els criteris de qualitat professional a la vostra branca? Has de tenir en compte. Però després també, quines són les vostres expectatives? Què és el que espereu del projecte aquí? Quin nivell espereu? Perquè us quedeu decepcionats amb el que porti la gent. I com assegurar la qualitat dels resultats. Tot torna al mateix, pensar com ho farem, com ho organitzarem de manera que el que porti la gent sigui de bona qualitat al final. Ho pots fer a través de la tecnologia, que les eines que faci servir ho facin automàticament, però hi ha molts projectes que també ho fan normalment. El projecte aquest que us he explicat del Jeremy Bentham, per exemple, hi han participat en total, em sembla que 2.000 persones, però d'aquestes 1.000 o 2.000 persones, a tot el món, perquè clar, en anglès, en Anglaterra, totes les participaven, la majoria només han participat una vegada i han escrit alt. Només, i és un projecte important, només hi ha 15 persones que contínuament cada setmana transcriuen cartes. O sigui que fins i tot un projecte d'aquestes dimensions, amb 1.000 i 1.000 persones que hi han participat, només n'hi ha 15 que contínuament cada setmana contribueixen. I els hi diuen els supertranscribers, els que cada setmana van, i ho fan molt bé. Però tot i així, allà diries, bueno, com m'assegura la qualitat? Perquè el que transcriuen són documents bastant difícils, perquè també tenim una lletra que deu dir no, i que escrivia a la dreta, a l'esquerra, a la sota, a la tatxa, bueno. Doncs com ho fas això? Per una part han assegurat la qualitat a través d'internet, la plataforma que han fet, amb una sèrie de botons ajudant la gent a transcriure de manera correcta, però a més, un cop un voluntari diu que això ja ho he fet, ara ho envio a l'organització, ara allà tenen personal que ho revisa, ho controlen a veure si està bé, sí, vale. Si està bé, ho bloquegem perquè ja ningú no hi pugui treballar i està disponible al públic perquè tothom ho
pugui veure. Però això és molta feina per la gent que està dintre de l'organització i només són 3 persones. O sigui que... perquè tinguem una idea. El tercer punt d'organització és el reconeixement. S'ha de tenir en compte que són voluntaris, que la gent ho fa sense que els hi paguin res. Llavors has de tenir en compte com donaràs reconeixement a aquests participants. Com ho faràs? Posaràs el nom de tots els participants a la web? Et donaran permís per posar el seu nom o volen estar anònims, per si sapiguem abans? Com anomenaràs el projecte o els voluntaris? Clar, jo he estudiat projectes que estan relacionats amb la recerca. Llavors, el que feien és que quan el cap de projecte escrivia un article acadèmic, diguéssim, en base a les dades d'aquest projecte de crowdsourcing, llavors al final posava o bé el nom de tots els voluntaris, si li havien donat permís, o bé el nom del projecte. I al posar el nom del projecte, que tothom ja sap que és de crowdsourcing, doncs ja dones reconeixement a tots els participants d'aquest projecte. Però has de pensar-hi per a com ho farem, perquè has de donar reconeixement a tota aquesta feina que la gent ha fet. La tecnologia. Cada temps? Tecnologia. Comprar o desenvolupar? Hi ha diferents plataformes i sistemes que s'han desenvolupat per donar suport a crowdsourcing. Però et pots trobar que la tasca que tu vols demanar al públic que t'ajudi no hi hagi un bon maig amb la tecnologia. Llavors et veus obligat a desenvolupar alguna cosa. I has de tenir en compte quan compraràs o quan desenvoluparàs. Pensa si vols que sigui més flexible i que s'adigui més al que tu vols fer, a la teva tasca, doncs, evidentment, és més fàcil de desenvolupar una tecnologia dintre la teva pròpia organització. Però si vols que la funcionalitat sigui bé i estàndard i tot, doncs, és millor comprar o bé fer servir open source. També té a veure amb la motivació. Si tu, per exemple, vols que el públic tingui com una mena de joc més divertit, llavors et veus més obligat a desenvolupar-ho tu mateix. En canvi, si vols que sigui senzill, que sigui molt fàcil de fer i que sigui compatible amb tots els navegadors o que sigui, doncs, poder és millor comprar-ho. No hi ha cap sistema ideal que serveixi per tots els tipus de crowdsourcing. O sigui que cada organització que ha estudiat ha fet servir sistemes diferents. Per exemple, el cas de les cartes robades que us explicava, l'organització va crear el seu propi sistema. El cas del Jeremy Bentham va fer servir la Wikipedia, els sistemes que fan servir la Wikipedia, van fer servir el de base i aquest de la universitat, el departament d'informàtica de la universitat els va ajudar a construir un model a sobre, diguéssim, també basat en open source, que facilités el seu projecte. Però n'hi ha d'altres que fan servir Zooniverse, per exemple. Cada projecte té les seves necessitats i disponibilitat de recursos. I aquí tinc un parell d'exemples de tecnologia. Els Zooniverse ja l'he anomenat. Aquesta és la pàgina, el Project Builder, o sigui que pots fer un compte i començar el teu projecte. Aquest és un programa que es diu Scripto, que està creat especialment per la transcripció de documents. I aquest d'aquí dalt, el que és molt interessant, es diu Filamanda, és holandès. I és una mica similar als Univers. Els Univers és de l'Universitat de Oxford. Però Filamanda el trobo molt interessant perquè, de fet, van començar com... És una empresa que va començar com vosaltres, o sigui, fer la feina que feu vosaltres, a Mobilo. I fins que es van trobar que els arxius d'Amsterdam volien digitalitzar els arxius, tots escrit a mà, i van buscar una empresa que els ajudés amb la tecnologia i es van posar en contacte amb l'empresa que hi ha darrere de Filamanda, que és un altre nom. I van començar un projecte com un pla, a veure què passa, com ens en sortim, i van acabar fent una plataforma o fent una tecnologia a través d'internet on els voluntaris podien participar i transcriure els registres d'Amsterdam. I ho van fer d'una manera molt senzilla, van crear una mena de formulari amb el... hi pots posar el nom, data de naixement, allò, simplement
formulari com el preferíem ara, i al costat la, un scan, una fotografia, diguéssim, de l'arxiu escrit a mà i demanar als voluntaris que ho puguin escriure. I van dir, però com motivarem a la gent perquè participi? I el que vam fer, tenen un sistema de punts. Els participants acumulen punts. I aquests punts els poden intercanviar per tenir accés a dades dels arxius. Llavors, gent que està interessada a fer estudis genealògics o algú que vol fer el seu arbre genealògic, el seu arbre familiar, quan vol aquesta informació als arxius, has de pagar. Però si participes al projecte i acumules punts, pots intercanviar els punts per accés a aquestes dades i no has de pagar res. Llavors, és una manera d'involucrar gent que ja està interessada en el tema genealògic i en el tema dels arxius. Ja busques gent que tingui interès particular per això, no et costa res, fas aquest intercanvi, el que he dit abans amb el crowdsourcing, beneficies a les dues parts. Bé, doncs, aquesta empresa va fer aquest projecte amb els arxius d'Amsterdam, i llavors d'això, tota una altra sèrie d'ajuntaments i arxius i organitzacions es van anar interessant per aquest aspecte, i ara ens han format una plataforma que es diu Filamanda, que vol moltes mans, i hi ha diferents projectes de diferents organitzacions. Aquesta empresa s'està expandint, va començar a Holanda i ara estan a Bèlgica, a Anglaterra, i tinc entès que vol tenir cap al sud. I... Vale. Què us explicaré més d'això? Bueno, això és la tecnologia que fan servir. Un altre avantatge que té de participar en una plataforma és que ja tenen un grup de voluntaris que contínuament hi participen de diferents projectes. La gent no t'has d'esforçar tant a fer propaganda del nostre projecte i tal, perquè com que ja estàs allà ja tens almenys un petit grup que estaran interessats en participar. Això és un dels avantatges d'estar en una plataforma. El desavantatge, evidentment, és que no hi ha tanta flexibilitat a l'hora de canviar-ho o ajustar-ho al que tu vols com a organització. Fins aquí, el que us volia explicar, tinc un altre exemple que tinc encara un parell de minuts a l'explicaré. És treball col·laboratiu, hi ha aspecte de tecnologia i d'internet, però aquest és més físic. I és un projecte que també he seguit. És un projecte que té lloc a la ciutat de Halver. I nosaltres el coneixem per la formatge, però Halver és una ciutat molt antiga, molt maca, i té molta història a Holanda. I els arxius de la ciutat tenen molts de documents escrits a mà sobre com era la ciutat, descripcions de la ciutat d'aquella època, de com era la ciutat en aquella època. O històries d'esdeveniments que havien passat llavors. En aquest projecte és totalment voluntari, fins i tot el cap de projecte, el líder, és voluntari. L'arxiu només els deixa, o sigui, els dona accés als documents, ells s'encarreguen de fer les fotografies d'alta qualitat del cap dels documents i de posar-ho a la pàgina web. I tenen una persona de l'arxiu que hi dedica un parell d'hores a la setmana projecte. Per la resta, tots són voluntaris. Són unes 60 persones. Quan van començar el projecte, així, a veure, si ens en sortim, el cap de projecte em va dir, ui, nosaltres pensàvem, mira, si s'apunten 15 persones ja estarem contentíssims. Em van presentar 60. I ara què fem? Com organitzem amb tanta gent? Doncs van crear grups de treball i com que és a la mateixa ciutat, tothom viu allà, es troben regularment. Queden un dia o una hora, van fer grups depenent de la disponibilitat. Mira, jo només puc quedar als matins, a l'altre ja també. Vale, doncs nosaltres que només quedem als matins ens trobem aquí. S'han distribuït els manuscrits, mira, nosaltres farem aquest farà l'altre. Els atenen digital, fa internet, però ells el que fan és que cadascú a casa ho treballa, fa la transcripció i llavors es troben un cop cada dues setmanes a casa d'algú, fan el cafè, i tu què has fet? Jo he fet això, i tu què has fet? Jo he fet l'altre. Em va dir, doncs em sembla que aquest és el correcte. S'ho parlen, s'ho discuteixen i al final ho posen a internet. Llavors això és com una mena d'híbrid, no és totalment a través d'internet, és més físic, però també hi ha aquest aspecte de treball col·laboratiu, voluntari, i no us hi paguen res, simplement un cop a l'any també es troben, el reconeixement d'aquests voluntaris està a internet, aquesta és la seva pàgina web, i l'últim tenia un vídeo, però és en holandès, i només el posaré perquè tingui una idea de quina gent som. Dit
deze wat precies gebeurd is, maar het is ook een beetje betekenisgevend. Omdat ik denk dat als je in een stand voor ons dit leuk vindt om iets te doen. Als dat niet in uw grote resultaat, was het die weg. Ik heb pas samen met deze resultaat gehad. I un mes de doncs aquest edifici i que cada estallà què hi passava en aquella altra època. I quan llegeixes un llibre sobre la ciutat, llavors ho relaciones amb el que passava allà. Diu, i ara en lloc de llegir un llibre que t'explica la història de la ciutat, ara estic llegint el document original. I no llegis un llibre que ha escrit una persona que ha fet recerca sobre l'estat, llegeixo l'original. Diu, no hi ha res més divertit i interessant de saber on te vens de la ciutat d'un temps, d'on ets, què passava en aquella època. Diu, quan traduïm o quan transcriuim aquest text, perquè ells no només transcriuen, escriuen el que posa al text original, també ho tradueixen al context actual. I diu, intentem de fer-ho de manera que sigui llegible per la gent d'ara. I ells s'organitzen sols, eh? Això, l'organització no té res. És perquè tinguem una idea d'altres projectes de treball col·laboratiu. I això és tot. Teniu preguntes? Ja, per favor.